Al senyor Uller li passa alguna cosa. És un cap de setmana i només agafa dues pel·lícules. Que estem en crisi, senyor Uller. Altres caps de setmana no baixa de 10 pel·lícules. Calli, calli, no me'n parli, que aquest diumenge... Quina rabió. Me l'ha guanyat diumenge a Casumià. Me l'ha guanyat. Avui sembla un diumenge com qualsevol altre, però és un diumenge molt especial. Hem decidit fer una presentació pública del nostre pis, i no cal dir-ho, de la nostra situació. Quan la nena diu presentació pública, es refereix a la família, a la seva naturalment, perquè la d'aquest home no es pot ensenyar. Això sí en té, de família, en aquell poble de mala mort. Per mi és expòsito. Mamà, no me'l mortifiqui. Tant que l'estima, ell. Calla, que em voldria veure morta. Perquè sap que sóc la veu de la consciència, la que us recorda la part més innoble de la vostra relació. Ai, mamà, no tornem a començar. Mira el que em prepara el menjar. Jo estic que posa verí els meus canapès. No em penso tastar ni un. Sí que han sortit bons, sí. Jo bufo de satisfacció. Perquè tot aquest banquet que aquí veuen ha sortit de la meva botiga, sí. I m'hi he lluït, perquè es veu que depèn molt d'això, que la família d'ella em digui sí senyor. Perquè jo, que no escric llibres, ni tinc carrera, ni valdament conversa com aquell qui diu, l'única cosa que puc fer és procurar que els productes que serveixo a aquests grans senyors no estiguin adulterats. I d'això en responc, eh? En responc! Passi, Magdalena, passi. Mamà, és l'excel·lentíssima portera. Ens ajudarà a servir el menjar de les feres. Com goses parlar així de la teva pròpia sang? Que no ho veus que són els únics de qui ens podrem refiar? Que és la nostra família, nena. I quan aquest homenot t'haurà deixat per una droga addicta? Només ells, els de la família, t'obriran els braços i t'acolliran. Ai, me l'ha guanyat Tiberi. Si t'he de ser franca, nena, aquesta dona em sembla molt estragada. Ai, mira que espigat de la cuina! Li he portat l'uniforme de la Manolita. El què? La meva minyona, saps? Perquè a casa sempre hem tingut minyona. Menjada, vestida i dormida. No ens havíem de refiar de les aficionades. Ai, oh, això no m'ho poso, eh? Què semblaria? A veure si està molt bufona. Oi, mamà, que fa goig? Mira. Fa vòmit. Oh. Però manca d'algú més senyorívol. No m'ho poso. No vull semblar la morena clara. Esperis, dona, esperis. Vejam. Vostè llegeix les revistes del cor? No llegeixo altra cosa. Si vingués l'ex-dona del Julio Iglesias, es posaria la còfia per servir? Si venia amb el marquès, sí. Doncs bé, ja se la pot posar perquè venen tots dos. Què diu ara? Oh, corro a engiponar-me l'uniforme. Ai, los de Grignion, los de Grignion. Vagi, dona, vagi. La meva sogra i jo obrirem la porta. Mira, jo vull deixar ben clar davant de la societat que jo no sóc la seva sogra. A tot estirar, sóc la mare de la dona irreprotxable que ha consentit malgastar les seves qualitats amb homes que, dins d'un punt de vista social, no serveixen ni per cordar-li la cotilla. Oh, però, mamà, que s'empatolla. Si avui ningú porta cotilla. Doncs mal fet. Les dones semblaríeu Teresa, la ben plantada, en comptes de semblar el Manelic. Com estranya que agradeu als homes de baixa estofa. Davant dels seus sempre hauré de passar per concubino.
I bé, si així mudat, no semblo més senyor que el viu de Rius. Encara em faran el moc de deixar-se la vianda per no sentir-se humiliats per un de poble. Els primers que arribaran seran el tia Lluís i la tieta Vicenta. Els deixarem entrar perquè porten la iaia i bé l'hauran de desar. Però els altres que s'esperin fins que ho digui jo. La sorpresa és la sorpresa. Mamà, pensi que la iaia es fa pipí. Ai, amb 123 anys ja podia haver pres contenció. Li portes una gibralleta d'or en perles cultivades? Nen, no trobes que hauria d'anar a vigilar aquella dona que no us robi la coberteria? Sí, sí, vagi. Jo també vigilo't. Que si no està tot bé encara em criticaran el negociet. I si ho fan, exploto't, eh? Exploto't! Espera, que et posi bé el llaç. No facis fer el préssec davant de la teva família. Has d'estar fet un brazo de Rio, que així i tot encara els semblaràs poc. M'ensumo't que la ballarem amb tant de ringurrango. Mira, tu i jo som com som. Esclar que com som jo. El deu haver agafat la portera. Ho trobo escaient, això que sembli que teniu raspa. Mamà, la seva forma de tractar aquesta dona repugna obertament les meves idees polítiques. Nena, ets massa roja, eh? M'agradaria més que fossis com l'Escarlata O'Hara. Un esclau aquí, un esclau allà. Senyor David! Ai, senyor David! Ai, quin terror! No sembla que hagi vist un fantasma. S'haurà mirat al mirall. Sí, i m'ha sortit la mare que la va parir vostè. Ai! No, no, refacis, dona, refacis. Més que refer-se, que la restauri. Magdalena, faci ús dels seus drets democràtics i digui d'una vegada què li passa. Sí, el telèfon, senyora. Una veu cavernosa. M'ha dit que era... Ai! La mano que ha prieta. Santa Xeracereta de Mataró. Una secta d'encaputxats. Els servicials butxins del doctor Fumatxó. No, mamà, no. És un enllaç del David. Un què? Un enllaç, un contacte, un camell. Drogues! Dona, no. Vídeo. Vídeo inofensiu. Au, estiguin tranquil·les. Que és un amic del David. Un altre col·leccionista de pel·lícules. Top, top. Tic, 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 tic. Taco. Entre ells gasten pseudònims. El David, sense anar més lluny, es diu el Colosso en Llames. Voldria que li diguessin on jo te l'encendré. Top, tic, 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 top, top, tres. I què fa ara, que sembla el pájaro carpintero? I parla en clau. Així les empleades de la telefònica no poden assabentar-se de les últimes pel·lícules pirates. Top, tic, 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 taco. I quants anys té aquest noi? 38, mamà, per què? Tu mateixa, nen. Tu mateix. Vols que jo s'ha posat groc com la cera? Oh, i tant. I tremola. Que no es desmai abans no hagi tipat la família. I què tens? El dia fatal ha arribat. Havia d'arribar i ha arribat. Si et refereixes a la meva família, ja els posarem morrió. La mano que aprieta m'ha dit que l'ha trucat el senyor Mogambo del carrer Girona. De què? La policia autonòmica, ajudada per la del govern central i la Interpol, ha començat una redada de vídeos pirates! Ai, fill! I per aquesta bestiesa m'has espantat? Van de casa en casa. Després aniran de botiga en botiga. Començaran per les grans ciutats, seguiran per tots els pobles. Fins i tot regiraran els dipòsits del vàter, que és el lloc on alguns videomaníacs solen amagar l'ET i el retorn del geni. Agafaran, requisaran, destruiran, faran una immensa foguera, com a Fahrenheit 412. Vols dir Fahrenheit 451? No, aquella és la temperatura per cremar llibres, però els vídeos és la 412. Doncs mira, tant de vols cremessin tots. Infàmia, infàmia! Què t'han fet els meus pobres vídeos? Digues, què t'han fet? Escolti! Sempre es posa així? No, només quan es va morir la seva mare i quan va esborrar la Mary Poppins per equivocació. Jo començaria a pensar en Sant Boi. Senyora, si vostè estigués amenaçada per la policia... Què diu ara?
Pot venir la policia. Hi pot haver un delató. Els adroguers tenim moltes enveges. Ah, vostè, em diu que no té cap pel·lícula pirata. Ai, és que en té 1.400. Cony. Ja santa, està per arribar tota la meva família. Gent de bé, gent rància de tota la vida. Hi pot venir la policia. Que ridícul. La seva família, la seva família! Només pensen a la seva família! I la meva, què? Els germanets vídeo, els cosinets vídeo, les tietes vídeo... Tancar. Els he de salvar. Urgeix un trasllat. Un trasllat! Ara, a punt de començar la festa, se t'acut a posar-te a traslladar vídeos? És una obligació moral, és... Però on els ha amagut? Ho veus? El dipòsit del vàter no t'hi caben tots. No, el dipòsit del vàter no, però el de l'aigua a dalt al terrat... El dipòsit de l'aigua, diu? Mai, mai! Els meus vídeos no toleren la humitat. Tota la família a la presó. Les cunyades amb aquell vestit de ratlles tan poc afavoridor. La iaia, el garrot Edil. Si vol, li deixo la porteria. La porteria? Sí, la porteria potser... Ja són aquí! La policia! La policia! No passaran! No passaran! Vaig obrir. Potser són els de la funerària, que sempre s'equivoquen d'escala. Aquí és reolideta com una castanyera. Potser passaré desapercebuda. David, posa't en raó. Ja et compraré un teatre de Puccinellis. Oh, jo encara la bona, eh? Oh, no és la policia, no, no. És una senyora amb una flor vermella al cap. I un senyor sense flor vermella al cap. Que porten una vella que m'està deixant perdut al replà. Una vella molt vella? Molt. De l'edat d'Eugenia de Montijo, si no fos morta. Mamà, són els tiets que porten la iaia tota encarreteradeta. No la tinguin al replà, que ja no són edats perquè li toqui la llum del dia. Vingui, vingui, que vostè i jo encara som a temps de fer el trasllat. Passi, Magdalena, passi, ja m'ocuparé jo de desar la iaia i els tiets. Has guanyat tu. Però et juro que tindràs morros 6 dies seguits. No, nena, no, els honors els he de fer ja. Ma mare em porti la contrària que exploto. Ves, filla, ves, oh, quin caràcter, oh. Ai, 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 se'n va, pobret. Ep, no m'encolomeu el mort. Ai, perdoni, iaia. Era una forma de dir. Ara que... Voleu dir que encara és viva? Déu-n'hi-do per la gent que ha anat enterrant. Ai, no sé per què em venen aquestes comparacions tan fúnebres. Si la iaia és un esquirolet de tan alegre. No s'enfadi, dona. Doncs miri, quedi sol amb els seus records, que no se'ls acabarà mai. Verge santa, 123 anys. No s'enfadi, dona, ja em quedaré un momentet. Però és que... vostè i jo tenim poca conversa, iaia. Ja no en teníem quan jo era petita. Jo li parlava del Tirone Pover i vostè em sortia amb el general Espartero. Sí. Sí, iaia, ja és mort. I la reina Isabel II també. Oh, no plori, dona. Animis. Que la Montserrat Roig encara la traurà a la televisió. No. No m'he tornat a casar. Vull dir per la sagristia. D'una altra manera, sí. És que no és pràctic fer-ho com ho feien els seus temps. Pel gust de sentir-te casada, després et costa un ull de la cara. Miri, separar-me de l'altre em va costar el jornal d'un any sencer. Em vaig quedar amb una mà al davant i l'altra al darrere. Sí que és bon noi. Ja li portarà un pernil perquè el vagi rosegant. Que no visca en pecat, beneita. I de casa en pecat hi vivia amb l'altre, que fèiem el mateix sense estimar-nos. Ah, vostè també? Sí, reina, però a l'any 1879 aquestes coses estaven molt mal vistes. Què diu, què? Oh,
És una iaia molt verda, vostè. Que no n'ha de fer res, ho entén? Això són coses meves i del meu marit. Me'n vaig, que aquesta dona va de pornografia. Ja cal que resi aquesta nit, que si es mor, anirà a l'infern. Toma del frasco, Carrasco. Diu que abans em moriré jo, que no pas ella. Tieta Vicenta, tiet Lluís, quedeu-vos vosaltres a fer companyia a la iaia, que jo sóc una senyora. Endavant, endavant. Em farà avorrir el cine per tota la vida, va, eh? Cap allà, què fa? Ai, que em cau el noi! Què he fet? Però què he fet? Ha sigut culpa seva. Sí. Ah, mira, tenen el Superman. Ah! Ah! Oh, tio, el Superman! Ah! Lladre, ah! Lladre, ah! Les callos, ah! Les callos! Ah! Què vol que em faci jo si no tinc vídeo? Pitjor, era per vendre's a l'estraperlista! Jo, estraperlista, jo que quan la postguerra em vaig empenyar totes les joies per no haver d'anar per les cantonades dient «Tengo tabaco, rubio!» Ai, jo, va! Que jo m'hi puliré, aquí guardant la història del cine. Sí, sí, té raó, té raó. Hem d'anar de pressa abans que no caigui sobre nosaltres el brazo de la ley. Jo començo a passar, eh? Sí, esperi, passi, passi. Esperi, que li obriré la porta. Encara que les llàgrimes no em deixin veure el pany. Tites. Ai, quines calors. És aquella hora del dia que si tingués un mascle davant, li explicaria les veritats de la vida. Per mi que falta la càrrega de la brigada ligera. Una febus. Ai, vostè deu ser el maromo de la meva neboda. Jo, senyora, ja no sé el que sóc, però si es vol entretenir, miris l'àpat. L'ha servit la meva botiga. Em digui si no és una glòria. Vostè sí que és una glòria. Me'n puc refiar de la portera? I si fos confident de la bòfia? La seva indiferència és ofensiva, però hi ha ofenses que donen marxa. M'entén? No, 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 senyora, no, que no l'entenc. Permetin que em presenti. Sóc la nimfòmana de la família, em dic Vicenç. Però m'agrada que els homes em diguin bandarra. Perdoni que li digui, però vostè m'arramba. El meu home està cuidant la iaia. Deixi'm fer companyia a la seva masculinitat tan afavorida per la natura. Senyora, se'n vagi a fer companyia a la meva sogra, que també està molt afavorida per la natura. No és ben bé el mateix, jove. Ai, ensenyi'm un vídeo que surtin homes i dones fent trapelleries. Senyora, em sento toquinyat. Tieta, les mans a la butxaca. Déu ens va fer les mans per fer-les servir. Jo no he sigut. Jo era aquí i me la trobo tot damunt. No li fa vergonya profanar l'homenet d'una neboda? No en tinc, de vergonya. Quan una és nimfòmana, és nimfòmana. I a saber Salamanca. Puc dir pava, eh? No, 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 no segui, encara no segui, que ens en queden moltes per baixar. Ah, sí? La mamà em diu que l'has maltractat. M'ha volgut escanyar, mira, encara ploro. Ah, que tornem-hi, que no fas res. Porti. Sí. El tanto. Ai, ai, ai. Ai, bo, ai, bo, a casa a descansar. Ai, bo, ai, bo, a casa a descansar. Què? Esteu de trasllat? No, és una gimnàsia correctiva. Escolti, reina, jo no m'he de corregir de res, eh? Diu que no! Salvat els vídeos, Magdalena, hem salvat els vídeos. Arregla't, David, per la mort de Déu, que és a punt d'arribar tothom. Els meus vídeos a la porteria, lluny de mi. Necessito passar una aigua per l'ulla de la iaia. Ja s'ha tornat a fer pipí. Ai, està tot xop, xop. Al bany, tieta, al bany.
Jo, la iaia, no l'hauria treta de la nevera. Oh. Vostè no parla que no falti. Oh. Ai, Déu meu, la policia! Ara, rai, que no tenim res per amagar. Esclar, com que ja m'han colomat a mi el cuerpo del delito. Diga, digui, sí. És la mano que aprieta. Toc, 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 tico, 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 taca. Déu meu, la família a punt d'arribar i aquest home fent de telègrafo. Oh, benaventurança, oh, dia de glòria. Carme, Carmine, Carmeta, no van a regirar les cases, només van a regirar les botigues. Les cases particulars no, estem salvats! El mataria. Ara el mataria. Per això m'hi has llumat baixant pesos. Dona, tant com pesos. 1.300 pesos! 1.300 pesos? Ai, calli, dona, que sembla argentina. Doncs, ara que hem descansat, els podríem tornar a pujar. No! Ara, tornar a pujar tot allò altra vegada, eh? Nena, aquesta esclava serà beneita, però en aquest cas té tota la raó. No pretendran que els meus vídeos passin la nit fora de casa. T'escanyo, David. T'escanyo. Els meus vídeos no poden estar a una temperatura que no és la seva habitual. Ja la tindran ben calenta, la temperatura del misto que els fotré. Un misto! No. Que em donin un misto! Nena, digui un encenedor. No, que li fa mare, que les mans molt llargues, eh? No comprenc com hi pot haver persones tan esquerpes. Quins caràcters, senyor. Quins caràcters. Doncs jo, amb la teva germana, no m'hi parlo, no m'hi parlo i no m'hi parlo. Dona, no siguis així. Sóc com vull. Va ser ella que em va faltar fa 28 anys. Doncs tu parlo. Dona, pensa que et poden prendre per una estúpida. Estúpida? Estúpida ella. Que no veus com triguen a obrir? Estic segura que per fotre'm a dir, com que és la Roderiga, que s'esperi una hora al relente. Em sembla que puja algú. Per la veu d'Espinguet, és l'hipòcrita de la teva germana, la Sió. Ai, amb aquesta tampoc t'hi parles. Jo li puc dir hola. Tu sí? A tu no et va tractar de baixeta fa 30 anys en un ball de pinyata del Rigat. Però jo no m'hi parlo, no m'hi parlo i no m'hi parlo. Però bueno, abren esta puerta o no l'abren. Jo no puc contenir aquesta gent d'aquí fora. Vostè no obri fins que no ho mani jo. Que no ha arribat ningú. Ja no hi ha modus ni criança en aquestes Barcelones. Hola, Sió. Hola. Et trobo molt ben conservada. Noi, fa una hora que som al replà i no obren. Doncs jo porto una gana. Si triguen gaire, obriré el paquetet i em cruspiré una lionesa. Didac, cautela. Que el metge t'ha recomanat règim. Una lionesa no es notaria. Sí, que es notaria. Que només n'hi ha cinc. Però que ens hi hem de passar tota la tarda, aquí a fora. Jo li diria una pleasanteria. Jo? Abans morta. Que ho digui primer ella. Ah, que saludi primer ella. És tu, no putinegis més les lioneses. Golafre, més que golafre. Bé. Tot és a punt, ja els pot fer passar. Ha quedat de pel·lícula. De pel·lícula! Thank you.